bueno, ja sabíem que Hèrcules era un equip molt robust, molt fort, físicament apreten molt a dalt, la seva defensa és molt incòmoda, a nivell d'atac són atacs molt directes, vale? I ens ha costat entrar al partit i generar una mica de joc ofensiu, no? Però bueno, jo crec que en línies generals hem sabut patir, jo crec que la lectura ha de ser aquesta i sobretot als minuts finals hem estat encertats a l'hora de defensar el seu atac de 5, no? I el més important, no? Que els 3 punts es queden aquí el Sergio Manzano, seguim sense perdre un partit, o sigui que tot això que anem sumant, tot això que ens costa abans a la consolidar l'equip a la categoria. Bueno, doncs al principi hem començat molt bé, amb 2-0, però després no sé, ens hem confiat, no hem estat tan encertats, però bueno, ens han retallat el 2-1 i després bueno, doncs, l'equip, encara que no sortien les coses, doncs, som un equip i es noten aquests partits com tots anàvem a una i finalment doncs, hem pogut avançar-nos, encara que ens han tornat a marcar, però bueno, hem aguantat tots i jo crec que un partit per valorar la pinya que som dins del vestuari, perquè solament ens havíem de veure a la banqueta com estaven tots els jugadors animant els de la pista.